En aquella època, la societat no regia per l'ordre que hi havia ara, i el diable, o més ben dit el mal, tenia moltes maneres de condicionar la societat i de fer pecar la gent amb les seves temptacions. A més, també, encara hi havia moltes tradicions antigues que no donaven llibertat a la gent que vivia doncs, en Natzaret, no? Com per exemple casaments concertats o fins i tot doncs, malediccions i pagaments de deute amb el diable, que tot això havia de complir. A més, també estaven Jesús, Josep i la Mare de Déu, doncs estaven a ser perseguits per al poder del moment, com nosaltres també vam ser perseguits durant la revolta dels somriures. Doncs així vam sortir victoriosos, igual que ells. I també doncs, molts van ser els que van negar-los el suport, com també nosaltres, hi va haver en el seu moment molts estats que també no ens van donar el suport fins que finalment van reconèixer doncs, la gran nació de Porqueres confederada en república. No? Per tant, també és una fita històrica que es va aconseguir i que tots hem d'aconseguir doncs, recordar i perseverar per tal de hem fet molts canvis aquest any, no només hem canviat el guió, hem afegit escenes, hem modificat escenes, que més tenim música en directe dels Udols de Llop aquest any, s'ha renovat la junta i això ha fet un canvi també en el vestuari, hem fet hem invertit molt en vestuari. Bueno, tenim la sala plena avui, ahir també, vam haver de posar el cartell d'entrades exaurides, un èxit total. I bueno, bàsicament els pastors que tenim són molt jovenets, però bé, canvis i les dates també, aquest any hem fet 26 i 27, el dia de Nadal no l'hem fet. No comptàvem, hem hagut d'afegir cadires, vull dir que l'èxit ha estat total, ha anat molt molt bé, estem molt contents i a més és el nostre 20è aniversari, és a dir, els pastorets de Porqueres fan 20 anys i celebrar-ho així és un goig. Quina hora és, on som? Ja mengem? Una altra vegada? No ho sé, jo estava en el sofà de casa dormint i ara estem aquí enmig d'un bosc i vestits d'aquesta manera. Ai, quina por que tinc, jo vull tornar a casa. De què carai tens foto ara? Sembla que no estan sols, eh? Veig moltes coses que es belluguen. Jo no veig pas res, que es bellugui, com no siguin les teves cames que estan tremolant com una fulla. Sí, fes-hi broma tu ara. Ja veig que d'aquí no en sortirem, ni mai que t'hagués cregut. Tan bé que estava jo a casa. I clar, dormint i menjant com una marmota, no? Bé, es voldria estar enmig aquest pols maleït. Perdut, sense saber ni on aniríem ni com en sortirem. Tranquil, mira, el primer pollet que passi per aquí, que segur que n'hi ha molt, m'hi preguntem el camí i llestos. Sento poder de sofre. Això em comença a fer molt mala espina. Lluquer, per l'amor de Déu, marxem, que m'estan canviant les calcetes de color. Molt escabiada, no, tu? Però saps com estava, sent habitació aquí Porquera? Mira, quin saber del camí em faria d'estona que estaríem fora. No et fots? Ai, mare meva, ara sí que em va molt oli. Tan jove, tan guapa, i haver de morir de gana. De fred, o mossegada per algun lloc. Però pots parar de dir ni malades? Ai, un fantasma! Un fantasma? Casti gran, però si deu ser un bolet aire. Ara li preguntarem si en vol ja per tornar a casa. Qui gosa trencar la quietud del meu bosc? Ho veu, que és l'amo del bosc. Res, noia, és aquesta que està més espantada que un gat enmig d'una gossera. Qui sou i on aneu? Veurà, nosaltres... Respon-me de pressa! Tinc molta por. Per un geni, no s'enfadi, home, per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta, ràpid, respon. Qui sou? Som de Porqueres. Porqueres? I on és això? Aquest és l'amo d'un tros. Si va més per tot que nosaltres! Miri, no. No es pot perdre pas de cap manera, eh? Vostè sap on és bastant? Sí, home, sí. Diu que té forma de buit. Que sí! Molt bé, doncs avançant, gira direcció cap a Bapudo, aquella punt cap a Pudó. Sí. Sí, aquella punt, sap quin és, no? Que sí! Molt bé. Doncs allà tires cap a Bombo Llespa, aquells que fan bombes. Sí. Perfecte. Tros d'animal, callaràs una punyetera vegada que te n'estàs fotent de mi la cara. Déu-n'hi-do, quina manera d'emprenyar-se. Déu-n'hi-do, tregui-t'hi-les, que si no paren tots els cants i allò que no són, estem perduts. Voleu fotre el fotut favor de parar de parlar del de dalt. De qui diu que parlem? Ja ho entenc. Déu me'n guarda, burlar-me'n de por! Calla, miserable, si no et faré caure tot el pes de la meva ràbia! Per què m'ha de fer caure res a sobre? Déu meu, quin caràcter! Calleu i contesteu-me ràpid! On aneu? Més aviat
dia que anàvem, perquè ens hem perdut. Nosaltres anàvem a Nazaret de Judea a empadronar-nos per tot això dels impostos de l'Ajuntament, l'Hisenda i tot això. Ja. Maleït sigues, m'enganyes. Vosaltres aneu a Nazaret a veure com és allò. Ai, sí, la meravella més gran que anuncien totes les profecies. Ah, pescurissa i tot! Ah! Què? Ai, per mi que aquest home ja porta més d'un caracol. Per què tot m'ha de sortir malament? Com pot ser que tingui tanta mala sort? He de defensar-me i lluitar fins a la mort i convertir el que és bo en molt dolent. I en Lucifer? On és aquest ara? Lucifer! Ostres, la caputxeta vermella! Salut, rei de l'infern! Deixa't estar de històries i explica'm. Què diuen els teus confidents? No sé per on començar. I si provem de començar? Pel començament! És que no sé si t'agradarà. No em diguis que sóc un paràsit. Tot, fil per randa, encara la cua em tremola, pensant que una dona sola així ens pugui humiliar. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. I amb aquesta passarà com les altres. Ja veuràs com a Messies han arribat, no tardarà. Saps com pot ser això? Potser hi som a temps encara. Doncs si vols esperar-te, agafa i seu una cadira, perquè la donzella Cantrella és tan santa i tan vella que mai cap altra donzella amb ella serà igualat. Santa i vella... Com es diu? Maria. Maria. I d'on és? De Nazaret. Maria de Nazaret. Encara no està tot perdut. I hem de posar-hi remei. El de dalt vol proclamar-se rei. I jo no vull passar per l'embut. Vull guanyar. I ja t'asseguro que guanyaré. I si ell! Si ell vol aixafar-me el cap, a mi, ja cal canviar-lo dels bons, que tinc ganes de demostrar que és el mal qui ha de guanyar. I això ho juro pels meus! No renegui, home, no renegui! Déu-n'hi-do, quin vocabulari, eh? Redimoni, qui són aquests predularis? Qui vols interrompre el meu gran senyor? Otra, ja ni pensava. I tu? Tu para de fer-me la pilota i avisa tota la teva tropa que vinguin immediatament! Vull que corrompin tota la gent i amb les seves arts i manyes els hi facin créixer cua i banyes i me'ls encaminin a l'infern! Per començar, aquí tenim dos pardalets. Aquí no agrada les meves maneres. Ara veurem si els de porqueres es resisteixen als seus pecats capitals! Veniu ràpid, desgraciats! Són set, i els he escollit d'arreu. Són els més dolents que he trobat. I t'asseguro que els he entrenat per guanyar qualsevol preu. Oh, Satanàs, admira la meva obra. Són els teus set gossos de presa, que aniran voltant pel món, deixant la maldat pena estesa. Ja no es ponia a descansar? Tota la feina em cau a sobre. A què venen tantes presses? Què és els gossos que sense ser aparatós i mirant de la presa, jo us encomanaré la presa, que faig una loma. Jo encenc la carn mortal, els desitjos de trompons, i sóc la que faig més mal. Gasteu-vos a tots per lluir, joies i vestits els més fins. Per fora sereu fantàstics, però estareu podrits per dins. Jo sóc el diable volut, i amb les meves tentacions no es poden ni comptar els homes que jo he perdut. El menjar és ben necessari. Compartir-lo no són lletres. Millor si vosaltres passen gana, mentre jo hagi de pes. Amb l'enveja fas tornar l'home vil i menys priable. Els més rics els torn miserables i els bons els fas bons per també. L'ambició de poder i les monedes són els meus grans aliats. I amb ell, a la política i als negocis, en acabo fent grans esbarats. I llavors vinc jo, a rematar la feina, fent que per l'or us deixeu seduir, robant si cal, per tenir riqueses, sense cap ganes de compartir. Jo, fent lluia amb malícia, una sola moneda d'or, o l'home li faig néixer dins del cor a la torment de l'avarició. Estic per damunt del pròxim, sense escrúpols i molt orgullós, el que representa millor l'essència del mal que us cremarà el cos. Jo sóc el superbiós, i l'home posa l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd ànima i cos. Les coses s'arreglen arrencades, cridant, insultant, matant si cal. No hi ha res més bo per les guerres que això surt de dins el mal. Jo sóc la ira i el meu poder no té igual. La ira, l'arma del punyal, que matar fa trobar plaer. Què? Què me'n dia?
enganyeu dels meus arguments. No em direu que no fa un patxó, que... Aneu-vos acomiadant, que quedareu torrats. Com una coca! Ai, mareta meva! Si hagués pogut oli, pobre de mi! Té la por! Se'ns van sortir de la panxa! I el trompo la pobra i pipí! Ni si et dic tòria ni tonteria, com tots aquests em caurà el pèl. Voldria tot per tenir un mòbil i poder demanar ajuda al cel! Doncs en tens per estona, espavilat! Encara que truquis al 112, no vindran, que el servei està col·lapsat! Atureu-vos, insensats! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves cosadies, tocant-te voldries a la donzella més pura. Res podràs perquè Déu vol que es vagi tensant el dia en què en el món per consort vingui il·luminar el sol que ha de néixer Maria. La fulgència lluernadora no podràs suportar, i sempre més en sortir l'aurora, la teva foscor esferidora a l'infern s'ha d'enfonsar. Tornen doncs fins als cavernes impures, i allà es brava el teu front, que ja els adonten el món, a salvar les criatures. De ràbia m'esclata el cor de veure't aquí postrat. El teu rostre m'aclapara. Però quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí. I a tu, a tu t'alabaré per la cara. Per molt que es moni les banyes, no podràs provar els teus plans en joc. No te'n sortiràs escampar el teu foc, per molt que et cremi les entranyes. Seguiu-me, pastors, les petjades dels meus peus, us donant pel carrer. Quina desfeta, eh? Si sembla que us han deixat ben baldat. Però si ens hi parem a pensar, ja ens té gràcia, no? Que el dimoni en sortia escaldat. Mentre tu xerres i xerres i rumiu com cremar-nos a